als collons d'estar fins als collons de totes les mentides de la televisió, d'arribar a fin de mes i arribar sempre amb por. Ovelles i llops, estic fins als collons de dir soc músic i que em pregunten tots: Val, eres músic, i la teva professió? Rita està al paradís fiscal sens dubte, València capital del capital corrupte. Collons!